Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Laura Parra, tinc 10 anys i estudio a l'Estudi Musical 143. M'agrada tocar el piano perquè quan estic trista el seu so melòdic em transmet alegria i tranquil·litat. Ara tocaré la dansa número 1 per a Àlex de les danses argentines per a los niños de Ginastera. Espero que us agradi. Thank you.